Bon dia, joves de moda, ja tornem a ser aquí. Aquesta vegada hem vingut fins al sud de Tarragona, a la comarca de la Ribera d'Ebre, concretament fins a Miravet. Voleu conèixer aquest més que fotogènic poble? Doncs som-hi, titxeraires! Miravet és una població d'uns 700 habitants situada a la ribera dreta del riu Ebre, sota els peus d'un castell que rep el seu nom. Al segle XIII, Miravet va ser ocupada pels àrabs i va ser un dels últims enclavaments islàmics de Catalunya. Va ser aquí on van rebre el nom de Moravit, que més tard derivaria a l'actual Miravet. Som al mirador de la Sanaqueta. El mirador de la Sanaqueta antigament era el pati de la mesquita o la sinagoga que hi havia aquí a Miravet. Actualment hi ha l'església vella, que està construïda justament sobre d'això, de l'antiga mesquita. I des d'aquí ara es poden disfrutar d'unes vistes espectaculars del riu Ebre i del seu entorn. El mateix riu Ebre que va ser protagonista de la batalla que du el seu nom, la Batalla de l'Ebre, que es va iniciar la nit del 24 al 25 de juliol de 1938, quan l'exèrcit republicà va travessar el riu Ebre i va penetrar en poques hores en el territori controlat per les forces nacionals, iniciant així el que va esdevenir la batalla més llarga i sagnant de tota la Guerra Civil. Miravet va ser un dels punts per on l'exèrcit republicà va creuar el riu a l'inici de la batalla. Els soldats franquistes es van fer forts al castell, però al migdia del 25 de juliol els republicans van ocupar la plaça. El poble quedà en una segona línia del front, afectat pels bombardejos de l'aviació, que crearen una gran destrucció que encara es pot observar pels carrers del cap de la vila. El castell de Miravet és una fortalesa situada al cim d'un turó d'uns 100 metres que domina tota la població. Està construït sobre la roca, protegit per l'espadat del riu i amb unes muralles d'uns 25 metres d'alt que el protegeixen. Respon a un model de construcció militar creada a Terra Santa i difosa per Europa per l'Orde del Temple. I és un dels millors exemples de construcció medieval templera de tota Europa. Els templers la van aixecar amb carreus rectangulars ben tallats, alineats en filades molt regulars. Atès el seu propòsit defensiu, els murs pràcticament no tenen obertures. Ja sabeu que en aquest canal ens agraden molt les llegendes, així que us deixo un parell del castell de Miravet. Es diu que el darrer comanador del castell va ser executat a la plaça de la Sang, i d'aquí el nom de la plaça, de la sang que va deixar al terra. I el 28 de desembre es diu que el comanador surt a passejar pels voltants del castell cridant als seus cavallers, però com que ningú li respon, se'n torna a la seva tomba fins l'any següent. Queda algú? Hola? I després hi ha un altre que explica que dins del castell hi viu una cabra amb 3 potes, que aquesta cabra, quan s'apropen els xiquets i les xiquetes del poble, se'ls cuspeix. El pas de la barca de Miravet és l'últim transbordador fluvial que permet creuar el riu Ebre entre Miravet i la C12, coneguda com a l'Eix de l'Ebre. Està format per 2 llaguts, anomenats Isaac Peral i Montoriol, units per una plataforma on hi caben fins a 3 cotxes. Pues sí, mira, això en teoria és sistema àrab. La primera carta que hi ha és del 1154 i ja funcionava així, però que estava en un altre davall del castell. I això funciona utilitzant sol la corrent del riu. No hi ha motor ni res. Anem lligats en un cable davant i amb el timó inclines la barca i com que no pot anar riu avall, la corrent te va portant. L'actual pas de barca fou ubicat en aquest espai l'any 1946, després dels canvis viscuts durant la batalla de l'Ebre. L'antic pas de barca estava situat al final de la costa de Riago i format per un únic llaüt. El nou pas fou modificat i canviat d'espai per garantir el pas de vehicles pesats, i això l'ha permès sobreviure fins avui, sent l'últim pas de barca de l'Ebre, que funciona amb regularitat amb els mètodes originals. Doncs justament estem gravant aquest episodi el dia que hi ha hagut el tall de subministrament de llum arreu d'Europa. La nostra idea era ensenyar-vos la clotja, que és el plat típic d'aquesta zona, que consisteix bàsicament en un mig pa obert, amb tomàquet, ceba, alls i sardina de casco. No podem fer-ho, així que haurem de marxar de Miravet, però hi tornarem en una altra ocasió, per això no patiu. Ei,
molt bon dia, joves de moda. Com ja sabeu, mentre gravàvem el capítol d'ahir a Miravet hi va haver-hi l'apagada general i no vam poder acabar de gravar tot el que volíem perquè teníem una entrevista amb un ceramista que ens va ensenyar el seu taller i finalment no va poder ser. I vam decidir anar cap al nostre següent destí, però abans hem fet una parada en un altre poblet. Però primer de tot, un descans. Situat a uns 670 metres d'alçada, Rocallaura és un poble del municipi de Vallbona de les Monges, situat a la comarca de la Conca de Barberà. L'església de Sant Llorenç, d'estil romànic tardà i amb elements barrocs, data del segle XVII. Es troba al centre del poble i conserva un bonic campanar. Em sembla que hem arribat. Si per alguna cosa és conegut Rocallaura, és per les seves aigües medicinals. I un exemple és aquesta font vella. Els veïns de la zona hi venen a buscar aigua perquè diuen que va molt bé pels ronyons i per l'intestí. Durant anys, el poble de Rocallaura, a causa de la migració rural, va quedar pràcticament buit. I diu la llegenda que pel poble només s'hi passejaven esperits i ànimes que custodiaven la font. Passejar pels seus carrers tranquils ens permet descobrir cases de pedra i racons amb molt d'encant rural. I fins aquí el nostre capítol d'avui, que tot i que no ha estat com ens esperàvem, no ha estat gens malament. Nosaltres ens acomiadem, però no sense abans demanar-te que et subscriguis si encara no ho has fet. Amb això ens ajudes a nosaltres i ajudes a promocionar el contingut en català. Moltes gràcies i fins un altre Trinxeraires.